Ei, hola. Us aconsello que si no heu vist el vídeo anterior, la primera part del subjecte i el predicat, que el mireu abans de veure què. Si ja l'heu vist, vinga, som-hi. Continuem explicant coses sobre el subjecte i el predicat. Attention, c'est la danse du coup de boule. Coup de boule, coup de boule. Coup de boule à droite. Coup de boule, coup de boule. Coup de boule à gauche. Allez les bleus, allez. Zidane l'a frappé, Zidane l'a tapé. Parlarem ara de la concordança. Una altra parauleta, concordança. Però no patiu, és molt fàcil. Entre el nucli del subjecte i el nucli del predicat, és a dir, el verb, hi ha d'haver concordança. Això vol dir que si el subjecte és en singular, el verb també ha de ser en singular. I si el subjecte és en plural, el verb també ha de ser en plural. I si el subjecte és en primera persona, per exemple, el verb també ha de ser en primera persona. Si jo dic, jo dormiu, sense que ningú us hagi d'explicar res, ja veieu que això no quadra. Això no lliga, perquè jo és primera persona del singular i dormiu és segona persona del plural. Aquí no lliga res. Per tant, no concorden. Podem canviar el subjecte per vosaltres dormiu. Ara sí. O canviar el predicat. Jo dormo. Ara sí que tenen relació. Ara sí que concorden. A veure si sou capaços d'arreglar la concordança d'aquestes oracions. De la primera hi canviarem el verb. Hem de canviar el verb. El gat riuen molt. Vinga. Correcte. Quin és el verb? Riuen. Per tant, si és el gat, que és singular, serà el gat riu molt. I ara canviarem el subjecte, perquè concordi amb el verb. Les fades és un personatge de conte. Què? Busquem el subjecte? Les fades. Molt bé. I haurà de ser la fada, perquè el predicat és en singular, és un personatge de conte. Sempre totes les oracions tenen subjecte i predicat? Hi ha dos casos especials. Primer en parlarem d'un que no té subjecte, però que sí que en té. Com és possible, això? És el cas del subjecte el·líptic o elidit. Riuen tant que acabaran amb mal de panxa. Mireu aquesta oració. Busquem el verb. Riuen, del verb riure. D'acord. Qui riu? No hi surt. A l'oració no hi surt. Però nosaltres, que som molt espavilats, mirant el verb, ja sabem qui riu, oi? Ells, és clar, ells riuen, perquè el verb és riuen. Si el verb fos rius, sabríem que el subjecte seria tu. Heu vist? Ara enteneu per què hem parlat de la concordança, oi? Shake that. I ara un cas en què no hi ha subjecte i tampoc el podem deduir. És el cas dels verbs impersonals, és a dir, que no tenen persona. Jo, tu, ell, la Maria, el Marc... No en tenen. Per exemple, plourà molt. Vinga, busquem el predicat. Plourà. D'acord, i ara preguntem-li, qui plourà? Doncs no se sap, perquè de ploure no plou ningú. Jo no puc dir, jo ploc, o tu plous, la Maria plou. No, els verbs impersonals, doncs, són aquells que no tenen persona. És a dir, són accions que no fa ningú. Generalment, com hem vist, són els fenòmens meteorològics. Ploure, nevar, llampegar... Com llampega? Qui llampega? La veïna? El repartidor de llet? Ningú llampega i prou, llestos, ja està. No té subjecte. Hi ha algun altre cas, però ja en parlarem en una altra ocasió. Ara, per acabar, analitzarem una oració una mica tramposa. A veure qui la sap analitzar. I hem de buscar el subjecte. El subjecte, el protagonista de l'acció. Vinga. El predicat ens explica coses del subjecte. El predicat ens explica coses del subjecte. Busquem el subjecte. El subjecte, Què? L'heu trobat?
Aquí el predicat és el subjecte. Com pot ser? Us acaba d'esclatar el cap. Que sí? Com pot ser que el predicat sigui el subjecte? Doncs perquè en aquesta oració la paraula predicat fa la funció de subjecte. Us heu deixat enredar? No, oi? Espero que us hagi agradat força. Ara acabarem amb una cançó. A veure si l'apreneu. Ciao! El subjecte i el predicat sempre van junts un darrere l'altre. El subjecte i el predicat. Oye, tu mestre, te'ls ha explicat. Si et diuen que això és avorrit, no em facis cas que és una mentida. Si et diuen que això és avorrit, no em facis cas que no és pas veritat. La concordança, subjecte lític o el lidit, impersonals, busquem el nucli i ja els tindràs. El subjecte i el predicat sempre van junts un darrere l'altre. El subjecte i el predicat. Oi, tu mestre te'ls ha explicat. Si et diuen que això és avorrit, no em facis cas que és una mentida. Si et diuen que això és avorrit, no em facis cas que no és pas veritat. S'ha acabat.